Ja, dat is het. Ik estem allà i el que estem fent allà doncs, és intentar formar cuiners perquè tinguin una feina. Nosaltres sempre pensem que al final és una feina que creiem que de moment en tindrien tota la vida. Perquè al final mengem tres vegades al dia. No? I ens agrada cada vegada més ens agrada cuinar i ens agrada menjar cada vegada més. No? I el que intentem a l'escola doncs, és que els joves, i ajudava aquí, ella havia fet un curs de cuina, i ara tenia allà dalt, que és de Santa Bàrbara, i està fent de cap de cuina en un bar-restaurant, aquí a Santa Bàrbara, que és el Domingo Charlie, no? I veus aquests nanos no? que tenen ganes, obligada, i això és el que motiva no? moltes vegades els professors a tirar endavant. Perquè moltes vegades ens pensem que les cuines de nivell, com que ens donen una estrella, són molt... com es diria, inaccessibles, molt gràcies. No? Doncs perquè ens pensem que fem coses molt rares. També ho fem. El que passa que tot el que els ensenyem als alumnes és a partir d'una base, la base que ens han ensenyat, almenys a mi, la meva iaia, la meva mare, i el que ensenyen les mares ja han ensenyat, que és la cuina tradicional de tot. Sense la cuina tradicional, els grans cuiners no podrien fer el que fan. El que passa és que és veritat que tenim molta maquinària, que abans no existia, abans anaven amb les cassoles de fang, no? I es feia, segurament, jo crec que a vegades, molt millor que ara i tot, no? Perquè els gustos poden s'unificar més, perquè hi havia aquell xup-xup, hi havia aquell amor a fer aquelles coses. Però al final la cuina no deixa més que ser un munt de productes ficats a dins d'una cassola, en un cas, que fem un guisant. Però el que realment l'ingredient bàsic, que és el temps i les ganes i l'amor que hi fiquem. Si no hi fiquem aquestes ganes, si no hi fiquem aquest amor, sentiment també, podria ficar. El guisat segur que pot sortir bo, si fiquem bon producte, però no sortirà tan bo. Jo sempre dic que tinc amics que fan arrossos i els fan molt millors que jo, i em diuen, sé més que tu, i dic, sí senyor, és que en saps més que tu, perquè fas aquest arròs i et lleves a les 8 del matí, comences a fer el sofregit, fas això, i comences a fer un arròs a les 8 del matí per acabar a les 3 de la tarda, i fica tot l'amor pel món, i ho fa molt bo. Nosaltres, podria haver-nos els cuiners, no ens hi fiquem a les 8 del matí, però cada 5, però intentem anar accelerant els passos per anar més ràpid. Dic això de l'arròs perquè avui farem un risotto verd, que és amb l'espàrrec, no? Doncs fem un risotto de color verd. Els explicaré com el fem. Però, per exemple, nosaltres, per fer un arròs, el que fem, a vegades es podem començar de manera tradicional, que es comencem de zero, que diem nosaltres, un sofregit, ceba, una bona ceba polititzada, un tomàquet. Aquí teníem un dilema, no? A l'Eix Valencià la ceba no volen ni veure. Vale? Però això dels arrossos, jo sempre dic que cama, estirios, tiene su libido, no? I segur que cadascú a casa seu ho farà d'una manera. Jo els explicaré com nosaltres fem els arrossos, o com nosaltres ens alentem la famosa frase que haureu sentit alguna vegada, que és la mise en place. No? La mise en place és, per nosaltres és preparant-se els aliments, preparant-ho tot, si fixeu-vos, no? Tenim tot aquí en gotets, preparant pel moment del servei que doni aquesta seguretat d'anar més ràpids, perquè el client, tots ens agrada anar un vestut i som exigents. Volem ser exigents. I a més, com més alt és el preu, més exigents som. Sí? Estem d'acord? Però nosaltres hem de fer-ho ràpid i bé. Abans comentàvem amb aquests senyors d'aquí davant que nosaltres, si per exemple estiguessin aquí tots sentats i jo els hi hagués de donar menjar ara, i només que aquest senyor de darrere se n'anés fora a fumar, al lavabo, o a respondre una trucada de telèfon, jo tindria que parar el servei. Jo no puc servir mai un plat si falta una persona a la taula. Què vol dir? A vegades la gent no ho és conscient, però des de les cuines està molt preparat. I si aquella persona, nosaltres parem el servei d'aquella taula i
I si no ve, i el tenim emplatat, tornem a tirar-ho tot enrere i hi ha un plat que no podem aprofitar i els tornem fent de nou. Això és l'exigència a vegades dels temps restaurants d'aquest nivell, perquè està bé, sortit tot perfecte, opcions molt aturades, molt bé. Vale? Què fem amb l'arròs? Amb l'arròs el que fem nosaltres és una precocció. Hi ha dues maneres de fer precoccions d'arròs. N'hi ha una que ens diem la bàsica o la normal. Nosaltres agafem un arròs, normalment agafem un arròs bomba, aquest és un carneroli de Baio, que és especial, però normalment quan fem les precoccions de l'arròs, fiquem una mica d'oli, que sigui un bon oli, sempre, una mica de ceba, i fiquem una mica de sofregim, però només blanquegem, no la caramelitzem, la ceba, només la blanquegem. Tirem l'arròs, l'anatarem, que diem, i tirem una mica de vi blanc, i després una mica de caldo, un caldo neutre, digue-li verdures, pollastre normalment, però neutre, fondo blanc o un caldo de verdures bastant neutre. I després ho deixem coure durant 7 minuts. Fiquem la mateixa quantitat d'arròs que la mateixa quantitat de caldo. I deixem coure 7 minuts. Quan aquests 7 minuts han passat, el que fem és estirar-ho. Agafem bandeques i les tirem i les refredem. Segurament si algú ha vist la cuina japonesa que el fan amb un abanic o i el refreden, doncs nosaltres les tirem. I què fem? Li tallem la cocció, però no amb aigua. Perquè ens ha fet la mica del midó, però no ens ha explotat el gra. Després el que aconseguim és que aquell arròs ens queda una cocció que amb 6-7 minuts més el podem treure. Virtuts i defectes. Defectes que no pot ser un arròs mai molt sec. Per què? Perquè en 7 minuts no ens agafarà el caldo, no? Ens faltaria sabor. Té ser un arròs, normalment el bomba, que no se'ns passa, no? Ens absorbeix sabor, però no se'ns passa. I després el que aconseguim és que els caldos i els sofregits hem de ser molt potents. Per què? Perquè en poc temps ens agafin el sabor. Després aquí juguem una cosa, amb els fondos. És de color verd, eh? És de color verd. Juguem amb els fondos, fem uns fondos molt reduïts, uns fondos molt potents, perquè en aquests 7 minuts ens agafi molta consistència, molta de sabor, i quan el fiquem al plat, quan agafes la cullera o la forquilla, clar, l'arròs ha agafat, però realment el que sents aquí és tota aquella potència de mar, de carn, o el que hi fiquem. Aquesta seria una manera. Després, els que ja fan en un restaurant que facin diverses degustacions d'arròs, com pot ser el senyor Quique de Costa, a Dènia, que és tres dies ahir, especialista en arrossos, doncs, ell té una tècnica que les fa 11 minuts, però en comptes d'utilitzar un caldo neutre, el que fa és agafar el caldo de cocció ja que farà servir per acabar. O sigui, si fa un arròs de peix, ja fa amb el caldo de peix. Si el fa de carn, ja el fa amb el caldo de carn. I li dona 11 minuts i el para, després en 3-4 minuts té l'arròs acabat. Per anar acabat. Però sempre dic que és millor començar de zero. Amb un bon arròs. Estem en una zona que tenim arrossos molt bons. Aprofitem-los, no? D'acord? Vale? Dit això us volia fer una mica d'introducció, vale? I si m'agrada bastant xerrar, o sigui que callo. Dit això, el que avui veníem a presentar, vam venir l'any passat i vam fer tot de cuina, vam fer dos plats, els vam fer tots crus, no sé si te'n recordo. Sí, que estava. I vam aprendre a dinar un tomàquet amb l'oli i a treure els sucs del tomàquet, que crec que queda molt interessant, perquè tenim olis molt bons. El tenir olis molt bons, sempre dic que la pregunta seria, són cars o barats els olis? Cars no, és aquí el que vull arribar a dir. Perquè a vegades la gent veu una botella d'oli i diu, ostres, és que... Sí, però aquí hi ha una producció, hi ha un productor, hi ha molta gent darrere que es deixa la pell per fer un bon oli. Vale? I després aquest oli condeix molt més, eh? Condeix molt més i ens dona molt més sabor a les nostres elaboracions. Per això jo sempre dic que quan comencem a cuinar hem de cuinar amb bons olis. Vale? I això és molt important. Dit això, ells també hi veig que treballen amb aquests olis. Vale? Amb aquests olis que al final són olis interessants. Ja que els tinc, jo volia parlar d'aquests olis perquè hi ha aquest oli. Aquí tenim un espàrrec. Espàrrec, no? Hauríem d'anar lligats una mica aquí. Aquí tenim un espàrrec que...
Tenim un espàrrec que agafem un pelador i el que fem és tallar-lo. Tallar-lo en cru, vale? I el tallem i el fiquem a dins oli. I fiquem una mica de llimona i després juguem amb un oli o de farigola, penso que és aquest, o de ou cítric, no de tòfona, cítrics. Vale? Amb olis cítrics. Per què? Perquè aconseguim, aconseguim això que ens puguem menjar tots. Vale? La llimona ens ajudarà, el seu àcid el que fa és ajudar-nos a coure. Ja ho sabeu, no? Si agaféssim una gamba, la talléssim, la fiquéssim aquí dins amb oli i llimona, què passaria? Al cap d'un rato? Sí? T'hauria perdut el color vermell, se'ns hauria perdut. Vale? Què aconseguim? Això, a part de fer-ho per nosaltres acabar el nostre arròs, que el que farà és donar-nos un toc mig cruixent al final, a sobre, i ens donar aquest punt cítric, que sempre ens ajuden els cítrics en boca, sempre que cuinem intentem ficar algun cítric, encara que sigui poc, perquè ens ajuda a salivar. Ens ajuda. Nosaltres tenim el punt de boca i ens ajuda a salivar. Al moment que salivem, generem més saliva, no? Al generar més saliva, el que fa és que ens ajuden millor a digerir i a passar millor els aliments. O sigui, ens fa un bé per la nostra salut. I a més, se'ns fa menys cansat. Se'ns fa més fresc, menys cansat. O sigui, d'això ens ajuda al final a passar un arròs, al final portarà un formatge, al final acabarem amb una mantega, perquè, desgraciadament, al moment de mantecar un risotto no el podem mantecar amb oli. Encara no el podem. T'hem de fer amb mantega. Però sí que si el comencem amb un oli, sigui el que sigui, quan el comencem amb aquest, que són molt bons, aquest gust ja ens quedarà. Una altra cosa que hem fet. Ceba. Hem tallat la ceba ben petita. I també, jo posava tot envasat al buit, ¿vale? I el que faig jo és, a vegades, quan vull donar en un arròs un punt diferent, si tinc algun oli d'herbes, lògicament, compreu-los, eh? Compreu-los, però... Perdoneu, eh? Jo els faig a casa. És veritat, no? És a dir, és fàcil fer olis de carbó, no sé si els vaig comentar, aquest que no fa ni que us explico, no? Fer un oli de brasa per donar uns punts de brasa en una carn a casa és tan fàcil com agafar un oli d'una baixa graduació, agafar les brases quan hem acabat de fer la rostida del diumenge, ficar aquelles brases a dins, tapar-ho i deixar-ho unes 72 hores. Quan el colarem, tindrem un oli amb gust a brasa. A casa, doncs, per pintar una petxura d'un llastre, unes costelles de porrer, ens dona aquest punt de brasa que sembla que l'haurem fet a la casa. Vale? Jo el que faig a vegades és agafar oli i em confito, l'envaso o la cobreixo amb un oli. La ceba el que fa és anar absorbint aquest mica de gust de l'oli, però quan el ficaré aquí ja em donarà un gust de principi. Sí? Carxofes. Terreno. La carxofa també l'hem confitat. Com hem confitat la carxofa? La carxofa, al final, la podem coure, però tenim el perill que ens quedi poc cuit a vegades, i se'n doni aquella fulla, la fulla de fora més estallosa. Si les confitem amb oli, doncs estan agafant un bon oli que sempre podem reutilitzar, eh? No fem unes carxofes i llancem l'oli, o no, reutilitzem sempre i l'utilitzem. Aquest oli que tinc aquí dins és l'oli mateix que jo he confitat la carxofa. Vale? O sigui, que jo puc començar, el meu arròs ara puc començar amb aquesta ceba, que hi ha una mica d'oli de què? Amb una mica d'oli de carxofa, molt poc. Ja li estic començant a donar una mica de sabor, no? I les he confitat, les hem tallat, tallades, en aquest cas tallades així, ja, veieu? Tallades, i les hem tingut 30 minuts a uns 80-90 graus. Ja, ja, ostres, ara tinc de ficar un termòmetre. No cal. Agafa un foc, fica l'oli, amb fred fica la carxofa a dins. Quan comença a bullir, l'aparta fora. Quan es n'hi ha baixant de temperatura, la carxofa us quedarà confitada. I després la podeu utilitzar per el que vulgueu, per marcar-la a la planxa, per fer una truita, per fer el que vulgueu. Al final és un punt per poder tenir carxofes a casa i que no tinguem de... Les guardem a la nevera, ens ho guardaran així, envasades al 8, ens ho guardem més, però si no, ens ho guardem també, ens ho guardem més, perquè un arròs, al final les tenim. El mateix he fet amb els espàrrecs. El mateix he fet amb els espàrrecs.
Perquè jo estic intentant explicar les mise en place com ho fem per anar a l'avantatge. I aquí no, aquí tenim el tema en cru, i aquí tenim uns anys tendres i uns anys. El caldo. Això és el que els interessa una mica, no? Va, quan fem un arròs d'aquests que en teoria és un arròs vegetal, no? És un arròs vegetarià, vegà no, però utilitzaria formatge i mantega, quan ens el anem, ens treuen un arròs de verdures, un arròs de verdures. Nosaltres el que busquem és intentar sorprendre una mica sempre el client. I si els veiem un arròs que a sobre que sigui un risotto, bo, gust de verdura, a sobre sigui de color verd, dona aquest rotllo, no? Nosaltres en diem risotos de colores, que diem, no? De colors, perquè el fem amb all negre. Els explico una mica per sobre, perquè són caldos, que a vegades són caldos que a vegades semblen molt difícils de fer. I no són difícils de fer, és el més fàcil del món. Per això dic que a vegades, quan donem aquestes explicacions, diem, ostres, ens treuen això allà i trobem allò, i té de ser difícil de fer això. No, no, a vegades és aplicar una mica la lògica i fer. El caldo d'all negre, no sé si coneixen l'all negre, és un all que és fermentat, vale? Aquest és un all que agafem un caldo de verdures normal, neutre, i el que fem és agafar la cabeça d'all negra, la triturem, complicat, eh? Després aquest caldo, quan fem un arròs, un risotto de color, ens queda un color negre, i aquí sí que, com que l'all negre, si l'han provat en cru, no? Té un gust a regalèssia, recorda la regalèssia. Doncs clar, aquí sí, aquí ens interessa ficar-hi llimona. Una llima, una mica llima espirida, perquè això, o fer una mantega amb cítrics, amb llimona i taronja. Ratllar la taronja i la llimona, quan tenim la mantega a punt de pomada, la barregem, la tornem a enrotllar amb un paper film i fem una barra. I tenim una mantega de cítrics, que ens va molt bé per acabar peixos, per acabar alguns risotos d'aquests així amb aquests tocs cítrics, per les carns. A vegades es fica un tros d'aquesta mantega sobre una carn acabada de fer i quan es desfà es deixa tot aquest punt cítric a la carn, vale? I és, més que tot, interessant per trobar. I el verd, el mateix. El verd té, aquest caldo té, un caldo normal de verdures on hi podem ficar, no sé, mil coses, no? I fiquem cadascú els caldos, és el que hem dit, els caldos també són molt personificats, cadascú el fa com vol, no? Sí que hi ha alguns petits tocs que els explicaré, en aquest cas no em porta, però perquè no m'interessava per aquest tipus d'arròs, però sí que té un caldo bàsic, i a vegades el que hi fiquem és una aubergínia, la rostim al foc i fem com si fos escalivada. Un cop la tenim escalivada, l'afegim al nostre caldo de verdures. Aconseguint així una cosa, que el caldo ens tingui aquest punt de fumada. I quan fem un arròs, o un arròs de verdures, o la tirem en un guisat, ens dona aquest punt de fumada molt interessant. No? Són petits trucs. En aquest cas, aquest no en té, aquest és un caldo de verdures neutre, que hi hem ficat espàrrec, vale? Una mica espàrrec, i el color verd el aconseguim amb espinacs. Amb espinacs. Però no espinacs frescos. Espinac congelat. Sí, perquè el color de l'espinac congelat ens puja molt més. Després el que volem aconseguir és que es tenyeixi l'arròs. Vale? I ho aconseguim així. Vale? I al final, fixin-s'hi. La veuen o no? Verd, eh? Vale? Doncs aconseguim així. O sigui, d'aquesta manera aconseguim que ara, quan anirem fent l'arròs, anirem parlant una mica més també de com fer el risotto, no sé si tots han fet algun risotto alguna vegada, és un plat bastant, no? Sí, la majoria normalment el fem de bolets, no? Sol ser el més d'això. Doncs igual avui els canviaré la manera de fer, vale? Aviam si... Sempre important que quan fem un arròs, els caldos que hi tirem sempre que estiguin calents. Vale? Per què? Perquè si el caldo no és calent, trencarem la cocció de l'arròs. I si trenquem la cocció de l'arròs, possiblement és quan a vegades els arrossos se'ns enganxen, se'ns queden enganxats els grans entre ells, no? Sí? Clar, doncs això no ho hem d'intentar. Els arrossos normalment, jo, i que jo tingui la veu, vull dir que jo normalment, quan faig un arròs normal, una paella normal,
tiro l'arròs a netar-ho, vale? Si no és un caldo, si no tinc un caldo de carn, l'arròs el tiro després de tirar el caldo, perquè així em fa un caldo dins la paella, que és com fan normalment els valencians, no? Però si no, el que faig a netar-ho, tiro l'arròs i durant els 7 minuts fico foc molt fort. Molt fort. Que l'arròs em balli molt. I aquí en aquests 7 minuts jo el puc remoure. Jo el puc moure. Diuen que els arrossos no es poden tocar. Els risotto l'estem tocant durant tota la tota. Però vull dir que sí que és veritat que diuen que no es poden tocar. I és cert, en part, que fem una paella o fem un arròs. Millor no tocar-les, perquè si no es va al midó, no, no sortirà tot. Vale? Aquesta manera, 100 minuts, foc fort, i a partir dels 100 minuts el baixem i que vagi fent. Les quantitats de caldo. Aquí ho tenim tot controlat una mica, tenim les quantitats de caldo controlades. Són una mica especials. Jo sempre dic, quan faig cursos d'arrossos, que les quantitats de caldo depenen de moltes coses. Depenen del foc que tenim. Si tenim el foc durant tot el rato que va bullint a tot drap, el caldo ens baixarà igual, no tindrem prou. No? Vull dir que al final depèn les parts i també ens dependrà molt del tipus d'arròs que hi fiquem. Però normalment són, depèn, si féssim un arròs melós, un arròs melós que serien una part d'arròs, 3 de caldo, 3 i un quart, 3 i mig, depèn, de velocitat, no? Sí? I amb el foc ja us dic sempre que comptem que els primers 100 minuts siguin alts, eh? O sigui que vol dir que evaporarà. El que intentem aconseguir amb aquests caldos és que quan es redueix el caldo ens doni sabor, també, eh? El vostre arròs, d'acord? Bueno, aquest, jo, el fer el risotto el anirem tocant, eh? No pararem de moure'l i podem anar parlant. O comencem? Perquè si no, no acabaré, eh? Vale. Sí que el començarem amb una mica d'oli. Al final, tothom el risotto el comença amb entega, no? Ah, aquí. Però no, tot arreu, eh, que diuen. Vale. Al final el que necessita és una matèria grassa. Tothom mantega, no estic que estigui malament, però ja que estem aquí, tinc mi oli, no? Vale. Jo li he ficat una mica d'oli i després he ficat una mica d'oli aquest de tarxofa, que no el tenim. I una mica de ceba. Vale? Una mica de ceba. La ceba d'aquest risotto, a mi, no m'interessa que se'm caramelitzi, ja ho he dit, no? Que no se'm caramelitzi, sinó que em vagi agafant un color i em canvi de color, que se'm torni blanca, però que no se'm caramelitzi, vale? Crec que això tira molt, eh? Déu-n'hi-do, eh? Sí, el cremarà l'arròs. Però no volia veure com s'hagi de cremar les coses. Bueno, al final el que diuen que la ceba... Vaig baixant, eh? Vaig parlar, però vés com anar, vaja. Ja va baixar més això. Vam fer aquestes vitres, eh? Bueno, el que diuen a vegades que diuen que la ceba estova l'arròs, no? Per què pot ser? Perquè pot ser, al final la ceba el que fa és treure l'aigua. Si nosaltres la ceba en un arròs no li traiem l'aigua, possiblement després a l'anacarar l'arròs se'ns comenci a estovar l'arròs. Després possiblement al final l'arròs es anirà hidratant, no? I si ja li fiquem aigua al principi, possiblement la ceba ens ajudi a que a vegades se'ns apalmassi a tot. Per això el que és important és que tregui l'aigua. Bé, som-hi. Vale. Un cop tenim la... el d'això, mira, em pots tallar una mica de talls? D'aquest, una mica d'aquest. Vale? Tens alguna pregunta? Jo deixo fer preguntes, eh? Si les contesto, és una altra cosa. Però... dos anys. Perquè l'any que em dona més dolçó i l'altre em dona més poquet picantet que m'agrada. Manies. Manies, eh? No vull dir que es tingui de fer, eh? Però és el que diem, eh? Cada cuiner, i segur, si veu una altra cuiner, els dirà una altra cosa. Al final, cada cuiner té la seva manera de fer, eh? Això és molt relatiu, eh? Al final, sí que les tècniques poden ser les mateixes, però... no baixa menys de 60. Eh? No, cal-ho també, però... ens hem preparat la ceba, eh? Tenim això?
tirem els drets tendres. Vale? Tirem els drets tendres. Vale? I sí que agafarem... Quines són? Tirem una mica de carxofa, vale? I ara tenim. La carxofa, el que ens donarà és velocitat. Quan fem un arròs i fiquem carxofa, ens dona molt de sabor, sí o no? Sí? Ens ajuda. Per exemple, hi ha un arròs de, molt típic aquí a les Terres de l'Ebre, que és el de galeres i carxofa, no? És un dels arrossos, crec que són dels millors que hi ha. I crec que no necessita molt, eh? Una mica de seu, una mica d'all, una mica de sofregit i ja està, eh? I un bon caldo de galera i el tenim, no? Bueno, al final el que estem fent és raugar una mica tot això, la ceba ens ha canviat una mica de color, vale? Però el que no volem és que se'ns cremi ni que ens caramelitzi, vale? En aquest cas. A mi sorprèn la poca ceba que hi ha. No li diré que no estigui bé, eh? Ho dic perquè és que la cuina, jo crec que la cuina el que té és això, no? Que cada un de vostès fa les coses d'una manera. I al final cadascú s'adapta al paladar. Jo sempre dic que i això entra quan cuines a casa. Si a un de casa no li agrada la ceba, es vol oli, no pots ficar ceba, no? Al final, cuines pels de casa, no? I tens d'adaptar i tens d'intentar camuflar, sobretot en els nanos, o si tenim canalla, tenim xiquets a casa, els hi tenim d'enganyar bastant les coses, de vegades, no? I perquè si els hi fiquem la ceba crua, diran, això ho vull jo, no? Tens d'intentar enganyar-lo d'alguna manera. I al final, si els hi fem més torrada, els hi caramelitzem, no? Els hi caramelitzem sense sucre, si pot ser, eh? Vull dir, perquè hi ha molta gent que fa les cebes caramelitzades afegint-hi sucre. No, a poc que es vagi caramelitzant i ella sola ja en té de sucre. I tens i a poc, eh? Vale? Doncs, bueno, un cop tenim això... Fiqueu una mica d'espart o no? Que li fiquéssim, no? No, no queda, tenim molt petit. Vale? Tirem l'espàrrec. El que intentem és unir molt de producte, fixeu-vos del territori, eh? L'espàrrec, la carxofa, vale? Per intentar, doncs que i tot estan de color verd, eh? No? Anem amb els verds, no? Que ens donin una mica més. Sí? No sé si serà un pressó. Passaré, veuran que és més ample, és més llarg, és més d'això, i és un arròs que va molt bé, és un carneroli, vale? És un arròs carneroli d'aquí al Delta, de Baio, que el que permet és que el pots treballar molt i no es passa. Tenim de jugar amb una seguretat, no? No farem un arròs que ens la juguem que se'ns pugui passar, no? Perquè si no... Bueno, doncs jo tiraré l'arròs. No em faig una cosa, eh? Poder tenir un dèficit d'una pella grossa, no? Claro, si el vols passar que se'l tiri. I mentre el que sí que té de fer l'arròs és canviar de color. Però és un arròs diferent, una mica més llarg, més ample, no? I el que fa, el que sí que té de quedar com treballar, que canvi de color, que agafi aquest troc transparent. I després és quan... Sí. I després, ara, un cop el tenim així, que ja va agafant, el que farem és tirar-hi el vi blanc. Vale? Opcional. Vale? Opcional. A mi personalment m'agrada, perquè ens dona, quan reduirà aquests sucres que té el raïm, ens aporten sabor en el d'això, no? Però sí que és molt important que quan sempre tirem un licor, aquest alcohol té d'evaporar. Perquè si no és aquest alcohol, al final de l'arròs, al final del guisat, torna a sortir, si no l'hem evaporat. És com l'excés d'oli. Diem, hem de tirar-hi oli. Amb criteri. Per què?
Però normalment si mirem o l'alcohol i no el deixem i no redueix bé, i no redueix bé, normalment ens sortirà després. Ens sortirà aquest punt alcohol cru en boca, que és molt desagradable, que sí? Jo crec que és molt desagradable. Igualment que si hi tirem molt d'oli en un guisat o en un arròs, quan l'acabem de coure, surt i se'n va cap a dalt. I després, què passa? Que els arrossos estan bons, no dic que no siguin bons, però a la tarda te'n recordes de l'arròs, aquella cosa que tens aquí dins. Doncs a vegades és el que sol passar, que són els excessos d'oli. Hi ha molt d'oli que quan es barreja no es veu, però quan la panxa se'ns para, doncs es separa i ens fa aquelles coses a la tarda que no sé què dir, estic inflat, em costa pair, i et costa, no? Doncs és poder pronunciar l'oli, d'acord? ¿Vale? Bueno, un cop ho tenim així, el que farem és pujar això ara sí i tirarem el caldo. El moment que jo tiri el caldo, començarà a coure. Ah, mirant, li falta de caldo, no? Sí, que li falta, sí. Sí. El que passa que el que sí que té els risotos és que l'arròs té de patir. L'arròs té de patir. L'arròs té d'anar bevent el caldo a poc a poc i té de patir. I es té d'anar movent. Es té d'anar movent perquè vagi traient l'almidó i se'ns vagi quedant ja una mica pelós. Vale? Però sobretot patir. Patir vull dir, no el tenim de sentir cridar, eh? No cal. Però que li falti líquid, que diguis, ui, se m'escapa un quedar sense líquid, que el retiro. I que ell vagi absorbint, vale? Normalment, els risotos, ara us explicaré una cosa, jo em vaig intentar congelar un. Què creieu que va passar? Una vegada l'arròs es va trencar. Va trencar l'arròs. I l'altra, que no es va trencar, vaig aconseguir fer un risotto en 2 minuts. Els que hi entenien d'arrossos em van caçar de seguida. Els que no hi entenien, estava bo. Què vol dir? Que diuen que l'arròs no es pot congelar, però en el cas de si és una bomba, si fas el risotto i no el mantegues, no li tires la mantequilla ni el formatge i l'estires un cop, portes 11 minuts, i el refredes i després el congeles, quan el treus, agafes una mica de caldo, tires el risotto congelat, es desfà i tires la mantequilla i el formatge, tens un risotto en 2 minuts. Vale? Però són coses que... Però al final el que està fent és anar patint, eh? Pateix, eh? Ho sento que pateix, vida. Caldo verd, eh? Ah, però els he explicat com ho feia, no? No us he acabat d'explicar. Ai, em cago en el meu. No, jo he explicat i m'he quedat amb el congelat. Bueno, doncs continuo. Heu pensat que et deixa l'esprimitat. El que faig un cop tinc el caldo de verdures, deixo bullir una mica que es desfagi, la tiro congelada, no la tiro desfeta, la tiro congelada, els blocs aquells que hi ha, i la deixo bullir res, 10 minutets, que es desfagi, i després agafo un túrmix, ho trituro tot i ho colo. Ja està. És difícil, eh? I després el que aconsegueixo, ja estic que no ho vegin, perquè aquí... És que no ho tindria de fer això de treure el de foc, del foc, però bueno. Bueno, al final, fixin-se, com va agafant aquest color. D'acord? Jo us ho ensenyo així una mica, perquè vegin com va agafant el color. Sí? Torno el foc perquè si no... Com que aquestes vitres van ràpid de seguida, això, eh? Al final va agafant, ja ho veuen. Això anirà agafant, al final el color, els pigments del color que té, s'aniran agafant a la cosa, d'acord? No quedarà un risotto com el caldo de color, eh? Perderà.
però veuran que és un color molt, molt agradable. Tu veuràs tu. Mira si són vius, que tenen un portat sal. No, no n'hi fa falta, no n'hi fa falta perquè no cal tenir una mica i pensem que hi tirarem, formatge. Vale? El formatge el que fa ja sal, el formatge és un salari, no? Normalment no n'hi tiro un aquest, eh? Jo ja al seu punt del caldo i tot ja, ja me'l dono, eh? Oh, que si l'hem fet malament. Bueno, al final intentem que l'arròs vagi patint, es vagi fent, vale? I el que busquem és aquest color, que si estiguessin aquí el van veient, va quedar molt bé. Es va lligant el sol, li va deixant anar el midó i es va lligant. Vale? Per una part aquí tenim els espàrrecs que confitats, com està valorant? Duret. Quant temps portem? 10 minuts. Mirat. Vinga, som-hi. Al final, quan portem molt de temps amb els rissosos, sí que el anem provant i el anirem veient. El temps una mica relatiu, no? Perquè és el que dèiem, si el foc va molt fort, se l'evaporarà abans el líquid i l'arròs tampoc se'n caurà, no? Sí? Doncs és una mica estar-hi a sobre i anar-ho treballant, eh? Per aconseguir que ens quedi valós. El que farem després és agafar aquesta carxofa i la marcarem en una paella. I busquem el toc cruixent que serà la nostra decoració juntament amb això i amb aquests espars que ja els he dit que també els teníem confitats a foc. Vale? El mateix, vale? Jugar amb aquests olis per confitar és important. Aquest pica, eh? Alerta amb els picants, vale? Quan juguem amb confitats amb els picants, alerta perquè el picant nosaltres hi estem molt acostumats. Nosaltres a l'escola tenim a vegades estudiants que venen de Mèxic o venen de llocs que mengen molt picant, clar, i prova tot aquí i nosaltres el trobem picant i ens diuen això què és? Això aquí que ni fa res, no? Però sí que és veritat que després nosaltres els intentem ensenyar el picant, a vegades quan cuinem, ens pot agradar, eh? No dic que no mengem picant, eh? Però si comencem amb algo molt picant, el que farem serà dormir-nos a les pupil·les gustatives. I després què passarà? Que tot el que menjarem després no notarem el sabor, no? O sigui que quan fiquem picant en alguna cosa és important amb la seva justa mesura, no? Tornant als espàrrecs aquests que tenim aquí, aquests espàrrecs els veuran ficar aquí. Però aquests espàrrecs tallats així i tal, quan es facin un dia un tros de llogar-lo, no? Un tros de llogar-lo a la planxa, o un tros, una dorada, si només queda fent aquest espàrrec amb l'oli, una mica de llimona i se la fiquin a sobre, com unes, nosaltres, clar, nosaltres això aquí diem vides d'espàrrec, serien tallarines d'espàrrec al llimona, que és finet, no? Però t'ajudarà també a passar, no? I serà com una amanida diferent i un acompanyament diferent per menjar, poder la nit més suau, no? Que ens ajudarà... Que sí que no va la mixta. No, m'interessa que el provi ell, perquè és de les coses que l'escola van fent, no? Que quan fem una... Què li falta? Va, tu, cara, a veure si no tenen prou caldo. El que és interessant, la gent més gran ja ho té molt assumit, però per exemple la gent jove, el que és interessant és que quan anem fent un producte, sigui el que sigui, una verdura, la carn poder no tant, perquè és clar, si mengem la carn crua, si és un pollastre,
però bé, bueno, però que sí que vagin veient els temps de cocció de cada cosa i el sabor que té cada cosa. Perquè el peix mateix, amb el peix, a vegades tendim a passar-lo de cocció. Després, al passar-lo de cocció, el que estem perdent són, a part de les propietats, estem perdent sabor, vale? Després el peix és interessant fer-lo poc. Jo vaig fer un repàs una mica per tot, eh? No sé si els interessa o no, però jo vaig fer un repàs. Ara, mentre vaig fer l'arròs. Perquè quan fem un peix, normalment com el fem? A la paella, moltes vegades se'ls enganxa, a vegades... Normalment. Vale. La paella té ser una mica bona, eh? Si la paella aquella vella que tenim allà... No, però no, perquè una paella normal es pot fer. La paella, per exemple, si tinguéssim una moixarra i una melodina, agafés un llobarro, normalment la marcaríem per la part de la pell, no? Però, quan la fiquem la pell, té el col·làgen, no? Aquella gelatina que té el peix, és allò el que s'enganxa. Si nosaltres ens fa por treure i ens ai, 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 que se'ns enganxarà i fiquem la rasqueta i el girem, és quan s'enganxa. Per anar bé, el que hem d'intentar és que deixar-ho i que es torni. Un cop s'haurà torrat el col·làgen, el peix salta sol, no s'enganxarà. Vale? I normalment, jo, normalment només el marco per la part de la pell, perquè la calor anirà pujant i ens quedarà. I després a vegades el que fem és un minut de forn, per la part de dalt. No el solem girar, perquè després ens queda aquell color de l'oli, aquell cremat, com un vistós, no? Doncs així, vale? Però sí que és veritat que si ho fan així i veuen que es torni la part de la pell, veuran que el peix sol se'ls ha d'enganxar a la pell. No s'enganxarà mai més. Volem que reni, ja que ve. Ara? Li falta una mica o no? Un puntet. Ara està millor? Tant el formatge com la mantega, és interessant per als focs. Sí? No sé si ho fan amb el foc engegat o amb el foc engegat. Parat? Doncs, ara ho podrà fer. Vale, per què? Perquè al final és una matèria grassa que si l'escalfem es separa, no? Quan clarifiquem una mantequilla, fiquem una temperatura i se'n separa, no? Doncs clar, si això ho fico jo aquí i el deixo al foc, què passarà? Se'm separarà i després em quedarà oliós. Vale? No farà l'efecte que té a fer la mantega. Vale, ja el tenim, quasi. No falta res, ja el tenim, eh? Anem a ensenyar a l'ara que si pare ja... Que no li faltarà un moment... Passaria per un arròs de verdures, no? Sí? Però esclar, hem parlat que faríem un risotto. Però ara no canviarem la recepta així com així. Des d'aquí. Vale. Baixem el foc, el tenim a baix de tot, i és ara quan
confiaríem la mantequilla, vale? El foc, la mantequilla, vale? I és l'hora de mantecar, que diem nosaltres, vale? L'hora de mantecar ens té de moure, no? Intentar moure tot la paella, no només moure, sinó que es mantequi bé, vale? Parmesà. Sempre intento ficar-lo en pols, vale? Perquè és més ràpid, vale? Vale? Jo l'he deixat una mica no tan espès, perquè ara vull que em reposi una mica. És bo, de vegades diuen, no, sobretot no, que no reposi. No, és bo també que reposi i deixi, si en cas després, abans de servir, li donem una altra sacsejada. Costa una mica, a vegades acostumar-t'hi, però sí, al final és un tros de la mà més. Bueno, vale, completarem. Important, quan emplatem, que el plat sigui bonic. Aquí ens veiem amb aquest tema del moment que anem a emplatar, jo sempre ho dic, quan emplatem encara que sigui a casa, intentem ficar-hi aquest, ja que hem ficat l'amor en fer el guisat, intentem emplatar una mica bé, no? Jo sé que a vegades pel dinar de cada dia no ens hi ficarem, no? Allà a emplatar, però el diumenge, no? O el dia que s'hauria de la família, perquè per Nadal sí que ho fan. Ah, i per què per Nadal? Sí, el decorem i pels altres diumenge normal no. No? Al final, ja que ens hem ficat a cuinar, és intentar, doncs, intentar dir, ostres, no, ja ho he fet, presento una mica bé, no? Ficar-hi aquest petit amor, perquè si no, al final, ho hem fet, és com si jo ara agafés això i tirés aquí. No té sentit, no? Si tingués un altre plat ho faria i els diria triar quin volen. I segur que triarien aquest i no, n'estic segur. Vale? Perquè al final, l'emplatat és important perquè demostreu una mica que li hem ficat carim al moment de fer-ho. Vale? Vale? Bé. Thank you.
recordeu que hem fet els, com tot aquest d'àcid i hem ficat els, el, la llimona? Pensa que la llimona i la carxofa també queda bé, no? I després hem anat aquí, Joel i jo, hem anat a buscar unes flors. Unes flors d'aquestes de Lorraina, no? Tenim, i són molt boniques i es poden menjar, i les tenim aquí, eh? Vull dir que no són de, no són del marge del primer, eh? Són una mica endins. Ja saben per què ho dic, no? Això. Sempre intentem, doncs. I aquí tenim una mica d'una fulla de, d'ara que han florit tots, no? De mangers. Bueno, i aquí el nostre risotto, veu? Sí, sí, sí. Ara el nostre risotto de perla. Avui vaig a sopar jo allà. No res, el que comentava aquesta senyora que tenia aquí dins, vale? El que nosaltres aquí tenim sempre un pot amb aigua, vale? Perquè així anem ficant les culleres i tot, i sempre les traiem netes, les tres. Però sí que cada equips la canviem l'aigua. No es pensi que fiquem aquí l'aigua al dematí i fins a la nit no la canviem. No, la canviem normalment. Per fer un caldo, exacte. Sí que és veritat, vale, que al final és, no deixa ser un arròs, però li hem donat aquest toc verd, de color, molt, molt vegetal, no? Molt, d'això, i al final ja ho veuen, no? Una carxofa confitada, un arròs. Digue'm. Una pregunta. Digue'm. Quan la gent és intolerant a la lactosa, sí, què es pot fer? Vale, vol dir que no, que pel formatge de mantega. Sí, és difícil en aquest sentit, perquè esclar, la mantega ens ajuda a mantecar, però si el va remenant i el va deixant fer i el va reduint, el mateix arròs li quedarà malós. Vale? El que passa no tindrà aquesta untacitat del, de la mantega al final, però és el que li he ensenyat, al final li quedarà un arròs perfecte, vale? Passa que sí que és un problema, eh? Les intoleràncies, avui en dia. Bueno, un problema no. Jo crec que les intoleràncies en els cuiners també ens ha ajudat a créixer, a buscar noves maneres de no discriminar una gent, no? Jo me'n recordo quan va començar a sortir les intoleràncies, als restaurants molts deien, ostres, què faig? O quan van començar amb els vegetarians, els vegans, que entraven i només els donava una amanida, sempre. Au, vegetarià, amanida, ja està. Ja ho teníem arreglat. No, ha canviat. Per sort ha canviat i ara es fan molts plats, el que parlàvem, un tàrtar de remolatge. Es poden fer un munt de plats ara que quan els proves a l'escola l'altre dia vau fer els... i vau fer els espaguetis, no? Que eren... de? No, els altres, els que vam fer amb el topinar, ai, amb el, com se diu, el bulbo de baix, el celerí, ara, no em sortia, el celerí, que també és una cosa que no ens el menjàvem, on anava? A les vaques, també. Doncs si agafen un celerí, el tallen en forma d'espaguetis o de tallarines, i només que el tinguin amb una aigua bullint o amb un caldo de verdures, l'escalfin durant 2-3 minutets i el treguin i el refredin,
el separen, després agafen una salsa de tomàquet, si pot ser festa vostra, i agafen soja texturitzada, saben la soja texturitzada? No, no, que la fiquem amb aigua i s'infla, i barregen el tomàquet amb la soja, i després hi afegeixen el salerí, i ho remenen, tindran uns espaguetis bolognese espectaculars. I té gust, a carn. Té gust a carn. Vull dir que... per la soja, el tomàquet, tot. Vull dir que és una manera de, dels intolerants o els vegans de poder menjar una cosa... una mica de tot i una mica de tot. El meu Charlie. I no res, per la part meva i de l'escola, doncs donar-vos les gràcies per haver vingut a passar un rato amb nosaltres aquesta tarda. Nosaltres, com sempre, encantats de venir a col·laborar amb la Fira de l'any. Ens agrada molt anar a fires perquè així d'aquesta manera ensenyem el que fem a l'escola, el que intentem transmetre també als nostres alumnes, que és producte de territori, producte treballat, sense grans coses, al final és un plat barat, no és un plat car, no? I que amb coses barates es poden fer coses interessants. I al final és el que busquem, no? Menjar bé i que la butxaca tampoc ens fugi massa. No, doncs, moltes gràcies, moltes gràcies. Si han passat almenys una horeta diferent, no ho sé.